L'origen d'aquesta iniciativa venia des de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall de Cardedeu, on un grup d'alumnes de primer de batxillerat rebutjava la festivitat del 12 d'octubre. Els moviments independentistes van fer que alguns instituts de Catalunya no tanquessin durant el divendres, però no era el cas de Cardedeu. Al voler proposar la proposta a l'equip directiu, es van trobar amb un recolzament nul. Ni l'equip directiu ni professors ens van recolzar i per tant vam haver de parlar amb els pares de l'AMPA, que al final tampoc ens van recolzar. Però mentrestant ja hem parlat amb gent externa a l'institut per fer formacions, ja que a classe normal no es podria haver fet, i com que al final no es podia obrir el centre però les formacions ja estaven preparades, vam decidir canviar-ho de lloc i fer el mateix, però al casino de Cardedeu. El casino seria, doncs, l'espai on es realitzarien les ponències, que ja estaven preparades des de feia dies enrere, però que encara no tenien cap localització adjudicada. Tot el col·lectiu aquest d'estudiants que van agafar i van voler buscar un contacte, val, extern per agafar i perquè es donessin certes formacions, alternatives de veritat a tot el que és el propi sistema curricular de l'institut, per tal d'oferir altres coses que no es donen al propi institut, doncs ella va contactar amb mi i en si doncs vam extendre doncs una espècie de, bueno, de xarxa, saps, que de persones que en si tenien molt a oferir aquests estudiants i altres coses. I davant doncs, de tot això doncs, vam agafar i vam planificar unes certes ofertes formatives doncs, per tal de suplir algunes carències que nosaltres creiem que té el propi sistema educatiu i el sistema educatiu en l'àmbit del propi institut. La poca assistència de persones no va aturar l'activitat, però sí que va reduir el nombre de ponències de 8 a 3. Clara Mas, Mireia Duran i Elisabet Puigdollers van parlar-nos sobre els estereotips de gènere i l'amor romàntic. Seguidament, Diego Calvet i Jaume González mostraven les referències culturals a la sèrie The Simpsons i Alba Mesclant, juntament amb Eudald Blanxer, donaven a conèixer els successos històrics d'un 12 d'octubre de 1492.